L'esforç que avui ha de fer un museu no és només mantenir les obres, sinó que és transmetre-les. Cal obrir finestres, cal obrir portes, perquè la gent entri i perquè també el museu pugui sortir. Partim de la base de que crear o consumir cultura és un exercici. Es deslligaria de l'oci totalment. Què passa? Que anem cap a un món en què la cultura és oci i entreteniment, i no pensis. Els museus el que fan és intentar concentrar el que han estat les produccions artístiques dels diferents moments en la història. Això el que et dona és una referència d'allò que ens ha singularitzat com a cultura i això ens permet una coneixença d'un passat per resituar-nos en el nostre avui. Jo, quan vaig començar a pintar, el que he fet és revisitar-ho tot, des de textos a pintura, a vegades voler com trencar amb la tradició de manera precipitada pot ser ridícul, que en el fons no creem de zero, que tenim uns referents i a més de manera inconscient. A nivell de tècnica, per exemple, aquest trànsit des d'unes tècniques medievals, unes tècniques de l'edat moderna i unes tècniques contemporànies. Aquestes tècniques, conèixer-les, penso jo que també enriqueixen el que seria la creació contemporània. Totalment, sí. De fet, crec que hi ha un auge ara, s'està revisitant molt i ara torna a estar com molt de moda el fabricar-te els teus propis materials i els teus propis pigments. Em dóna la sensació com que potser des dels 80 o inclús dels 70 crec que ja no s'ha inventat res nou, sinó senzillament estem com revisitant. Creus que l'art d'aquest passat està influenciant la teva producció artística? Totalment. M'influencia la religió, m'influencia la pietat. El meu llenguatge, com jo expresso per mi la pietat, és molt diferent el llenguatge i els recursos que utilitzo. Aquí noto que la religió, per bé i per mal, m'ha generat unes barreres i el que intento a través de l'art és qüestionar-les, plantejar-me què passa i què hi ha darrere d'una pietat. Molts artistes de la meva generació continuem revisitant conceptes històrics i lligats a la religió, ens agradi o no. Jo crec que els museus hem d'obrir les portes, evidentment, a tothom, però també i especialment als artistes. Han de servir per acompanyar-nos a comprendre també la nostra contemporaneitat. Estem en una situació en què la gent no sap quin és el seu, perquè tampoc entén ni llegeix bé el que són aquestes expressions del segle XV o del segle XVI. Partim de la base de que crear o consumir cultura és un exercici. Es deslligaria de l'oci totalment. Què passa? Que anem cap a un món en què la cultura és oci i entreteniment, i no pensis. La cultura és formació contínua, creixement continu. També podem entrar en aquest món d'una manera més divertida, però cal un esforç. Jo crec que també a vegades l'estem conduint cap a un oci per un tema de monetitzar l'art i la cultura. Avui ja estem, jo diria que a l'altra banda, en què estem buscant unes rentabilitats socials i que entenem que han de ser espais de coneixement, de creixement, d'integració. I això és el que hem de promoure i que arribi a tothom, sortim al carrer. I després una cosa que a mi em sembla també molt interessant dels museus és que també han de ser portes per aprovar-se els creadors contemporanis. Quin creus que ha de ser la direcció d'un museu a l'hora d'estar obert o generar nous públics, perquè això no sigui senzillament un espai tancat, hermètic? Avui els museus han guanyat complexitat, però també s'han obert a moltes més possibilitats. A vegades simplement hem de ser un taló de fons perquè hi passin coses. L'esforç que avui ha de fer un museu no és només mantenir les obres, sinó que és transmetre-les. I en aquest procés el museu no ho pot fer sol. El que hem de fer és amb els altres, amb els artistes, amb la nostra societat civil. Aquí els amics del Museu d'Art, per exemple, són el nostre altaveu.